Gallecs ha acollit una nova edició de la Fira de l'Espelta. A molts visitants se'ls ha despertat la curiositat de descobrir com se sembrava el blat antigament i saber quins productes s'elaboren actualment amb els cereals. Durant la jornada s'han fet tallers i demostracions i a més s'han pogut comprar productes de quilòmetre zero. Des del pa fins la cervesa artesana, l'espelta és un cereal amb múltiples utilitats. Així s'ha demostrat a la Fira de l'Espelta que ha organitzat el Consorci de Gallecs amb la participació de diversos productors del territori que han explicat tot el procés que segueixen per obtenir els seus productes. Puguem explicar, perquè a vegades el dia a dia nosaltres no ens podem explicar, en canvi, ostres, vens aquí i tens temps per parlar amb la gent, perquè la gent conegui el pa, hi ha moltes formes de fer-lo, no tot és farina i aigua, hi ha moltes més coses. Doncs nosaltres expliquem el procés. Hem portat una cervesa feta amb pàmula, que és una varietat de cereal antic que hem recuperat i que hem plantat als camps de Lliçà d'Amunt i d'aquí de Gallecs. La Fira de l'Espelta té entre els seus objectius promocionar i conscienciar de la importància de la pagesia. Per això, en un any complicat en què la sequera ha provocat que les produccions de cereals hagin sigut molt minces, s'ha volgut fer valdre encara més l'esforç que suposa tot el procés al camp. De la mà de dos pagesos s'ha mostrat com es feia antigament de forma manual tot el cicle del cultiu, des de la sembra fins a la collita, en comparació amb avui dia, que es fa tot amb tractors. Tot plegat ha aixecat força expectació. La veritat és que hi ha moltíssima gent i per tant estem molt contents i sobretot doncs, són activitats que veiem doncs, com sempre, no? Que tenen una funció molt important de coneixement, d'educació ambiental i que ens ajuda també, no?, a potenciar aquesta economia local en la qual estem treballant. A més dels processos de sembra i collita i de la promoció dels productors locals, també hi ha hagut espai per tallers sobre el tractament del gra recollit per convertir-lo en farina o també galetes.